Abans de res, sobretot agrair-vos primer que m'hàgiu convidat a explicar el projecte i també per la presentació, perquè, carai, sento molt afalagat i s'ha posat aquí les expectatives molt, molt altes, no? Espero poder explicar coses interessants. Bàsicament, el títol de la presentació és la georreferenciació a l'administració i aquí l'acrònim que faré servir de V-GI és les sigles de Volunteer Geographic Information, que és la informació generada pel ciutadà, no? Informació geogràfica. Doncs bé, històricament s'ha vist com una informació geogràfica una mica qüestionable a nivell de qualitat o de rellevància i crec que és bo, almenys des de la meva perspectiva i de l'experiència amb Wikiloc, doncs comparar-la una mica amb la informació geogràfica clàssica, rigorosa i que tots coneixem i fer una mica de paral·lelisme entre aquestes dues vessants, no? Bé, mirar la informació geogràfica des de les dues perspectives. Això és una mica el programa que hi havia a internet. Els dos primers punts els tractaré junts, perquè més que fer una separació de la informació geogràfica de l'administració, informació geogràfica creada pel ciutadà, la BGI, doncs m'agradaria mirar-ho com una informació geogràfica en general, veure una mica les similituds i les peculiaritats que presenten, però crec que d'ara endavant cada cop s'uniran més i cada cop serà menys distingible els orígens de qui és que crea la informació geogràfica. I llavors mirarem una mica un cas de Wikiloc, on persones de tot el món creen i utilitzen informació geogràfica creada per la ciutadania i veure una sèrie de casos, com ara és a través de Wikiloc, com s'accedeix a bases de dades d'informació que s'han obert des de l'administració pública, no a nivell de dades, sinó a nivell de serveis, dades ja tractades, dades preparades perquè siguin comprensibles per persones, no només per màquines, i com d'aquesta manera doncs, un usuari de Wikiloc pot interposar diferent tipus d'informació per agafar més informació, més dades sobre un itinerari que vol fer. Llavors ja veurem molt breument una col·laboració que es dona, és possible fer una sèrie de col·laboracions dintre de Wikiloc entre administracions públiques que tinguin un control o que vulguin promocionar part del territori de cares al turisme actiu i també com poden accedir a tot uns estadístics d'utilització, com el turista, com la gent que fa activitats a l'aire lliure es mou i transita per aquest territori. Bé, aquí és 4 punts de la informació geogràfica, era el que deia dels dos punts, en comptes de fer la distinció entre administració pública i ciutadania, doncs, independentment de l'origen, parlem d'informació geogràfica, què és la informació geogràfica, mirarem si n'hi ha molta, això és una pregunta que pot semblar molt simple, però és bastant sorprenent la quantitat d'informació que hi ha, geogràfica, qui la crea, i llavors què ha passat els últims anys perquè la informació geogràfica estigui a l'abast de tothom o de pràcticament tothom, no? Aquí, què és la informació geogràfica? He posat l'exemple del Pi d'en Xandri, de Sant Cugat, que suposo que molts coneixereu, però hi ha molts itineraris que hi circulen per aquella zona. Bé, si nosaltres creéssim una fitxa del Pi d'en Xandri descrivint què és el Pi d'en Xandri, podríem veure una sèrie d'atributs com és de l'espècie del pi pinyer, té una alçada de 23 metres, el diàmetre del tronc són 3 metres 20, és bicentenari, té més de 200 anys, tota una sèrie d'informació que defineix aquell objecte real, no? aquell pi. Però en el moment en què li afegim l'atribut d'on està en el planeta, on està situat, el georreferenciem, llavors cobra una altra dimensió aquesta informació i és on diem que és informació geogràfica. Podem veure la situació del Pi d'en Xandri situat sobre un mapa. En aquest cas són els mapes de l'U 50.000 de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, no? Bé, i l'objectiu de la informació geogràfica, això és una pregunta que crec que tots tindrem la nostra opinió. Des del meu punt de vista, crec que la informació geogràfica, l'objectiu, el que màxim pot aspirar és facilitar-nos la vida,
fent-nos el dia a dia més fàcil, que puguem prendre decisions més fàcilment, estalviant-nos temps, que puguem gaudir del territori d'una forma més informada o interactuar amb el territori de formes que sense la informació geogràfica doncs, no serien possible. No? Crec que això és, llavors en el debat podem intercanviar opinions, però això és una sensació que també interactuar amb persones que fan servir Wikiloc, doncs al final de tot la informació geogràfica és per això. S'ha creat informació geogràfica i s'ha fet servir per altres fins, tots ho sabem, fins militars, s'ha creat moltíssima informació geogràfica i crec que ara ja per sort doncs, es va canalitzant tot aquest coneixement més cap a usos civils, no? Per sort de tots plegats. La pregunta, si n'hi ha molta, doncs bueno, hi ha mapes, hi ha punts d'interès, dades meteorològiques, dades de marítimes, llicències d'obres, rutes, expedients urbanístics, notícies, i s'estima que el 75% de tota la informació que hi ha a l'administració pública o generada per l'administració pública és informació geogràfica o és susceptible de convertir-se en informació geogràfica, de la manera que hem vist abans amb l'exemple del Pi d'en Xandri, no? Hi ha tota una sèrie d'atributs, però aquell on, aquella ubicació que està implícita a vegades amb la pròpia informació, la podem inferir, la podem determinar, doncs fa que el 75% es diu que de tota la informació pugui arribar a ser geogràfica. Per tant, hi ha moltíssima, i el més important, això últimament s'està extrapolant i s'està creient que tot la mateixa xifra es pot extrapolar tota la informació que existeix, que hem creat les persones, no? Per exemple, hi ha, en el cas de les notícies, per posar un exemple, en el text d'una notícia amb molta probabilitat la notícia fa referència o ha succeït en un lloc determinat. A vegades en el text, o a vegades molt probablement en el text, es pot veure un topònim, un nom d'una ciutat, una referència a un país, fins i tot, de forma que allò es pot extreure o derivar la informació al lloc on ha succeït la informació geogràfica. Hi ha empreses que es dediquen a això, grans bases de dades d'informació documental, estan intentant, fent, als Estats Units hi ha moltes iniciatives, tractar-los per extreure-les i poder-los geolocalitzar en un mapa. També, bueno, val a dir que d'ara endavant, doncs també podríem pensar que si es crea informació, intentar potser dir doncs, que en els processos d'entrada d'informació hi hagués alguna manera, em fa pensar que si coneixeu, per exemple, la pàgina web de Panoràmio, quan posem una fotografia, la podem ubicar en el lloc on s'ha tirat, d'una forma molt, molt simple i molt ràpida. Hi ha un geolocalitzador, s'escriu un nom i pots localitzar la fotografia en un mapa. Potser podríem fer-ho, això, no? Que els sistemes d'entrada d'informació, d'una forma molt ràpida, no es facin perdre temps, suggerís a partir del text a on fa referència aquella notícia i que nosaltres ho poguéssim ajustar una mica, de forma que tota la informació ja realment tindria aquest component espaial. Bé, el tercer punt, qui la crea, la informació geogràfica? Doncs una mica ja ho hem parlat, el sector públic, històricament per fins estratègics, fins militars, principalment, ara cada cop més per civils, i pública. La creació d'informació geogràfica primera era molt car, calia unes feines de camp cares, llavors calia que hi hagués personal qualificat per tractar i afinar aquestes i validar aquesta informació, de forma que era una mica fora del... Sí. Ah, és que parlo amb aquest de... El canviaré una mica. Baixaré una mica, si no se me sent. Doncs el sector privat el que feia era, més que generar-la, quasi comprar-la o demanar-la en el sector públic. Últimament, el que hem vist, el que ha passat amb Wikiloc, amb Wikipedia, amb moltes pàgines, Panoràmio, llocs on la gent hi pot compartir informació i queda a l'abast de tothom de forma lliure, no? És l'abast de la BGI. Ara, quan una problemàtica, tant si es
la informació des de l'administració pública d'una forma molt metòdica i professional, o si es crea, no sé si es vale. Sí, sí. Bueno, sí, volia per mostrar una cosa després, però no caldrà. Vale, disculpeu, a veure si ara se me sent millor. Doncs, el que deia, una de la problemàtica que hi ha quan hi ha diverses fonts d'informació geogràfica és que hi ha diverses plataformes, no? Imaginem-se la tecnologia, aquí a la transparència a l'esquerra veiem un GPS, una estació de GPS de professional amb precisió submètrica que pot localitzar un punt, en el punt on estem, amb una precisió molt i molt bona, no? Llavors a la dreta veiem un mapa cadastral on també hi ha línies de planejament urbà, i aquí volia posar un exemple que em va passar fa uns anys. Jo feia un inventari de mobiliari urbà en un consell comarcal i havíem de situar sobre els mapes cadastrals mobiliari com tapadores de clavegueres, faroles, contenidors de brossa. Els havíem de georreferenciar tots. Què vam fer? Es va adquirir un aparell d'aquest tipus, molt precís, vam anar a fer la feina de camp. Sorpresa que quan col·locàvem una farola georreferenciada amb el GPS, amb unes coordenades molt precises sobre els mapes que teníem, apareixia enmig del carrer, com si fos en l'eix de la via, apareixia la farola situada allà. Clar, la coordenada del GPS era correcta, però els mapes, sovint, que doncs havien estat digitalitzats amb taules digitalitzadores, posant fulls, calibrant-los, estirant-los, enganxant-los una mica amb celo, es fa d'una forma, es feia així, jo ho havia fet així, ja surt precís, però cada iteració de digitalització de mapes en paper indueixes un petit error, i llavors quan agafes una tecnologia molt novedosa, pam, et surt una mica un resultat que no esperaves. Què passa, no? Que llavors el que vam haver de fer és situar manualment la farola en la façana on realment era en relació als mapes. Hi havia aquest desajust, i evidentment també vam guardar les coordenades geogràfiques bones per al futur, però al final vam dir: no ens interessa saber la posició precisa al centímetre de la farola, sinó a on està situada en relació als mapes, no? Això és una problemàtica que passa, jo crec que sovint, amb informació geogràfica, en aquest cas amb administració, i en aquest cas amb informació creada pel ciutadà. És un itinerari de Wikiloc a la Xina, hi ha la línia, aquesta taronja, que és l'itinerari que la persona ha anat amb el seu GPS, amb la bicicleta, i l'ha gravat, i veiem el mapa de Google a sota que hi ha un desfase bastant important entre la realitat i el track. Clar, a Wikiloc ens trobàvem que la gent ens contactava i ens deia: no sé què passa amb el meu GPS, però em surten els itineraris desplaçats, 30 metres, 20 metres, què passa, no? El puc ajustar d'una manera o d'una altra? I clar, nosaltres els dèiem que eren els mapes de base, els mapes de base de Google, sobretot al principi, l'any 2006-2007, doncs hi havia diverses zones del món que tenien un desplaçament espectacular, i quan algú hi posava dades fiables gravades amb un GPS, doncs sortien allà, quedava en evidència aquest desplaçament. I això ho han anat corregint moltíssim, però encara passa. Aquí a la Xina és, per exemple, un exemple. Què vinc a dir en això? Que sempre s'ha de prendre una decisió i dir: no hem de modificar la informació creada amb les noves tecnologies per adaptar-la, no sempre amb una base cartogràfica existent, sinó que simplement hem d'acceptar que hi ha aquest desajust. I també que la informació geogràfica, aquesta persona que va crear aquest itinerari possiblement no té formació en geografia ni en informàtica, però va crear un itinerari, una informació geogràfica molt, molt precisa, més precisa que els mapes que hi havia de fons. I bé, l'últim punt d'aquesta part és què és el que jo intentaré explicar des de la meva opinió, que això també és discutible, després ho podem debatre, què és el que ha fet que els principals punts, el que ha succeït, que ha fet que tota la gent puguem accedir de forma molt fàcil a la informació geogràfica, mapes, que ho hagi apropat molt i ho hagi fet molt amè de treballar-hi, no? Primer de tot, faltaven dades. Quan al començament amb Wikiloc trobar
mapes o fotografies aèries d'una zona era molt i molt difícil, i de tot el món era impensable que trobar cartografia de tot el món i d'accés lliure. Clar, les dades ha sigut un... obrir les bases de dades, sobretot de l'administració, doncs ha sigut un punt clau. Directives com l'Inspire, per a la, en relació a, les, a la informació geogràfica específicament, que és una directiva europea que el que pretén és que totes les administracions a nivell europeu compleixin amb una sèrie de directrius a l'hora de gestionar la seva informació geogràfica amb la idea de que arribi un moment en què podem interoperar, siguin bases de dades interoperables, que quan hi ha una frontera doncs no hi hagi una costura entre les dades i que no, allò no hi hagi cap manera de fer una continuïtat en els mapes, sinó que cada govern o cada administració pugui treballar d'una forma local, que és qui coneix millor les dades, però que després es pugui interoperar a nivell més global. Això és una, comença a ser ja una realitat, hi ha molta feina per fer, però és un dels punts, l'obertura de dades més importants. Quin és el repte que veig? Que repeteixo, això és qüestionable i m'agradaria, aquí veig gent que pot argumentar-m'ho molt, i a mi m'agradaria després tenir l'oportunitat de participar tots una mica i dir la nostra, no? Des del meu punt de vista, els serveis, convertir aquestes dades, que són dades en cru, dades destinades a que les entenguin màquines, formats XML, formats d'Excel, tabulars, que és informació molt rica, està superbé que estigui oberta, que ens la puguem descarregar, però clar, què en fem, no? I no destinar només a informàtics o a geògrafs, sinó que si podem crear serveis sobre aquestes dades, si les podem pintar en un mapa, deixar que aquell mapa doncs, el puguem posar de fons en un altre per i obtenir una informació molt més immediata i molt més fàcil, no? Crear els serveis. No té que ser iniciatives d'administració únicament, sinó que també amb les dades en format cru doncs, pot haver-hi empreses, estudiants o persones individuals que decideixin fer algun servei, no? En aquí, per exemple, ja als Estats Units va tenir molt d'èxit a Chicago, van fer com una van agafar dades de bases de dades de la policia cada cop que hi havia un incident o un crim, ho localitzen en el mapa i tenen la informació aquesta georreferenciada i aquest component espaial. Llavors aquesta base de dades la van obrir i va haver-hi un noi que va agafar Google Maps i totes les dades de la policia i va fer uns mapes amb colors, amb diferents escales de vermell, i mostrava les zones més conflictives de la ciutat de Chicago. Llavors va haver-hi un altre que va agafar aquestes dades i amb un portal de lloguers de pisos, doncs va permetre posar aquesta informació. Clar, què passa? Que quan vas a llogar un pis pots veure automàticament si en allà és una zona conflictiva i pot fer-te pensar d'anar a viure en una altra banda, no? Això és el que em refereixo amb geoserveis, no? Agafar aquestes dades en brut, diguem, i fer-ne serveis de valor afegit. Aquí a Catalunya val a dir que això ja parlo de l'altra empresa de IoGeo, que treballàvem en temes més d'aquest tipus. És bastant un referent a nivell, jo diria, europeu segur, però havia anat a conferències a Vancouver i coneixen molt la iniciativa de l'IDEC, de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, perquè és un exemple també d'agafar dades disponibles i crear-ne geoserveis i motivar doncs, les xarxes d'administracions locals a posar aquestes dades, rentar-les una mica i crear-los i crear serveis, no? I bé, tecnologies més puntuals, això són poder esdeveniments, no? Però les tecnologies que han permès que tots utilitzem potser a diari d'una forma fàcil la informació geogràfica, el GPS, això és una cosa que ja donem per garantida, però la tecnologia GPS és de l'exèrcit americà, que va decidir posar 20 i tants satèl·lits geoestacionaris per tot el món i constantment van emetent uns senyals que ens permeten des d'un dispositiu GPS o des dels telèfons mòbils amb GPS saber la nostra ubicació. Clar, això és un servei que no hi pensem, però pensant en les operadores de telefonia que per enviar un SMS ja ens cobren, de seguida cau l'euro, el GPS és gratuït, és un servei
fantàstic, que ens ha possibilitat fer rutes amb cotxe, fer tota la part de senderismes, entrenaments amb GPS, i és gratuït. Hem de comprar l'aparell, però llavors al servei no hi ha cap subscripció ni cap quota mensual ni res, no? Això, no sé, espero que no canviï mai, que no ens sentin els americans, però és una de les coses que realment hem de reconèixer als Estats Units, no? Clar, llavors el 2005 va sortir el Google Maps i Google Earth. També crec que això, tots crec que vam provar de mirar on era casa nostra, anar a volar a la direcció que coneixíem i veure una mica la cartografia, deixant-nos caure des del cel i veure la zona que coneixíem, no? Això, aquest punt en què tothom va poder interactuar amb un ordinador amb connexió a internet, interactuar amb cartografia, jo crec que també és un punt d'inflexió. Perquè, per exemple, a casa meva, doncs, no sé, penso en la meva mare, però jo a vegades li explicava de què treballava i deia, sí, mira, treballo amb els mapes, però m'era difícil explicar-li una mica tot el component geogràfic, quines utilitats tenia, quines aplicacions. Amb Google Maps i Google Earth va ser molt més fàcil, i era una cosa molt més fàcil de fer servir. I llavors, sens dubte, el mòbil. El mòbil ho està canviant tot. Ha simplificat. Si utilitzar els GPS clàssics té una sèrie d'avantatges, però també té una sèrie de dificultats, sobretot d'aprenentatge i de poder de comoditat, amb el mòbil ho tenim tot, no? Tenim tot en un. Tenim els visualitzadors d'informació geogràfica, tenim accés a internet, tenim el GPS inclòs a dintre. Per tant, és poder l'eina que farà, i a part, no només a nivell de consumir informació geogràfica, descarregar-nos informació geogràfica, sinó que podem fer servir el mòbil per crear-ne, com després veurem, nosaltres mateixos d'una forma molt amena. Continuant amb això, no? Aquí és una aplicació mòbil en el cas nostre de Wikiloc, que podem baixar-nos un itinerari i utilitzar el mòbil com a guia. Ens va sortint una fletxa amb el rumb i podem seguir un itinerari que ha fet una altra persona. Nosaltres no el coneixem, no coneixem aquella part del territori, però podem anar amb l'aparell que ens va guiant al llarg de tota la ruta, no? Sempre poso aquí les sigles del GPS perquè pensem que allà dintre hi ha, doncs, això que hem dit, no? El dispositiu GPS que està rebent els senyals de satèl·lit sense que nosaltres ningú ens cobri res. I també la part de creació d'informació geogràfica, podem fer el mateix, podem anar amb un itinerari que nosaltres coneixem, el podem realitzar, podem posar el mòbil en gravació, va gravant totes les senyals d'aquestes del GPS, una darrere l'altra, i ens va delimitant tot l'itinerari que estem seguint. Bé, ja tornant una mica al que deia al principi, que no volia fer una separació molt gran entre els tipus d'informació geogràfica depenent de l'origen, crec que la informació geogràfica que crea ciutadania és rellevant, no? És una informació geogràfica que no es pot menysprear, no es pot generalitzar, almenys. Trobarem de tot, però crec que s'ha de tenir molt en compte, no? Aquí és un petit tros, no sé si es veu, dels comentaris, és una ruta de la zona d'aquí al Pirineu Oriental, de l'Olla de Núria, que va fer un usuari de Wikiloc, Jeb Boix, va posar el track, va posar tot l'itinerari, i llavors veiem que aquí hi ha una persona que en castellà diu: és un placer seguir este track por las magníficas vistas a lo largo de todo el recorrido. Ver Núria desde todos los puntos es una gozada, no? I diu que ha fet aquella ruta. Llavors hi ha un altre: fantàstic, meravellós, gràcies per aquest track, un track molt fàcil de seguir. O sigui, ella és una persona que ha seguit aquell itinerari, aquella informació geogràfica generada per en Jeb Boix. Diu, és molt fàcil de seguir i amb un entorn immillorable, no? O sigui, el que dèiem de l'objectiu de fer-nos una mica la vida més fàcil, millorant-nos l'experiència que tenim interactuant amb el territori, doncs aquí es compleix. S'ha creat la informació geogràfica d'una forma fàcil, algú altre l'ha utilitzada també d'una forma fàcil, potser amb el mateix telèfon mòbil, i han tingut, doncs, uns bons moments caminant per Núria, no? Jo crec que això és important destacar-ho. Ara bé, sí que hem de ser conscients que quan creem informació geogràfica potser tenim un punt més de responsabilitat, no? Perquè, a diferència, per exemple, quan posem una fotografia Flickr o Picasso, sabem que és una informació que hem agafat, capturat en el món real, el posem al món virtual,
però possiblement la vida d'aquell ítem d'informació quedarà en el món virtual. Però amb la informació geogràfica la creem en el món real, la posem en un portal, en el món virtual, però algú altre la tornarà a baixar-se-la, la tornarà a fer servir en el món real. Per tant, la rigorositat de l'itinerari, que ningú prengui mal, que ningú es perdi, tot això cobra un sentit més fort, no? Bé, ja per acabar aquesta secció, en Jack Dangermond, que és el fundador d'ESRI, ESRI és un proveïdor d'eines, de programari, de sistemes d'informació geogràfica, que estic segur que molts coneixeu perquè és un dels proveïdors més grans que hi ha d'aquest tipus d'eines per l'administració, no? I fa poc va dir que la Volunteer Geographic Information is big, vol dir, és paraules d'aquesta persona, doncs, bueno, marca, a vegades diuen que marca una mica de tendències, doncs és per tenir en compte, no? Bé, miro, passo a veure breument què és Wikiloc, definir-lo com un exemple d'una plataforma on la gent i col·laborem compartint i creant i utilitzant informació geogràfica, no? Com una plataforma de BGI que comentàvem ara. Doncs aquí veiem un portal de rutes, és un lloc on podem explorar, veure itineraris en un destí que nosaltres volem viatjar, tant si cap de setmana o de vacances a l'altra punta del món, i podem descobrir rutes amb ciclisme, de BTT, hi ha 48 activitats diferents, podem veure quins itineraris hi ha compartits en aquella zona. Podem crear els nostres, podem compartir el nostre coneixement que tots tenim del territori i compartir-ho amb altra gent, i bàsicament la idea és aquesta, és posar com un intercanvi de coneixement territorial que tenim tots, podem posar-ho a Wikiloc. Hi va haver-hi un usuari que va dir que per ell era com la Wikipedia de les rutes, i va bé per definir-ho, però clar, veure, Wikiloc és molt més humil que Wikipedia, però sí que se pot establir un paral·lelisme. A Wikipedia s'hi comparteixen definicions enciclopèdiques, diguem, i llavors a Wikiloc s'hi comparteixen itineraris, no? Però és un paral·lelisme bastant similar. Què podem fer dintre de Wikiloc? Si volem consumir informació geogràfica, volem descobrir nous llocs, descobrir nous itineraris, podem entrar en l'explorador, podem posar un topònim, no cal que sigui una ciutat, sinó que pot ser un nom d'un llac, d'un riu, d'una muntanya, i veurem automàticament tota la sèrie d'itineraris que hi ha creats per altra gent en aquella zona. Tot el que veiem a dintre de Wikiloc, des de la pàgina web, ho podem veure també a dintre de Google Earth. Perquè ja tenim un acord amb Google que cada setmana tots els itineraris que nous que es van afegint a Wikiloc també es mostren a dintre de Google Earth. És com una manera de millorar l'experiència, perquè en comptes de veure en dues dimensions des de dalt, amb els mapes perpendiculars, doncs tenim aquesta vista obliqua, que hi ha aquest relleu, i els itineraris doncs cobren una dimensió molt més interessant, perquè es veu els desnivells i veiem si la ruta passa per algun lloc molt elevat, etc. No? Parlant una mica de fites, perdó, el 2006 el projecte acabava de començar, hi havia purament la tecnologia, s'havia creat la plataforma, hi havia les rutes meves i les de quatre amics, i bueno, Google va fer va organitzar uns premis, un concurs per diguem, destacar una mica tota la utilització que es feien des de Google Maps i Google Earth, i ens hi van presentar i van guanyar. Això va ser una sorpresa que ens va fer molta il·lusió, no? Però era purament un premi a la tecnologia. Llavors va haver-hi una trajectòria. El 2008 clar, la gent ja coneixia una mica més Wikiloc, hi havia molta més continguts, hi havia més rutes en molts països del món, i Google doncs ens va proposar fer això, va veure que els itineraris eren unes dades que eren interessants per als usuaris, els seus usuaris de Google Earth, i a nosaltres també ens anava molt bé perquè ens donava molta visibilitat, perquè Google Earth s'estimava que tenia quasi bé 500 milions d'instal·lacions per tot el món, i automàticament doncs, en potència tota aquella gent podia descobrir també itineraris d'altres autors de rutes de Wikiloc.
2009 National Geographic també hi havia un concurs internacional i en aquest cas era per iniciatives que promovessin el turisme sostenible o el turisme i el turisme actiu a llocs que estaven una mica fora de dels destins turístics clàssics, dels destins de massificats, no? Que donguessin a conèixer tot l'entorn al voltant de ciutats o de el que he comentat, de destins turístics que reben potser excessiva càrrega de turística, no? I a vegades et perds el que hi ha a l'entorn per desconeixença. També aquí vam guanyar-lo. Llavors, el 2010, el Living Labs Global, també per la ciutat de Taipei, també ens van seleccionar com a guanyadors, no? En línia amb el de National Geographic. Aquesta evolució, a mi m'agrada parlar de que el 2006 era una carcassa, era un projecte que era purament tecnologia, no hi havia ànima, no hi havia res a dintre, i la trajectòria aquesta, el que han reconegut Google, el que ha reconegut National Geographic, doncs és el que ha succeït allà, no? El que ha fet possible, doncs, tota una comunitat internacional de gent compartint experiències, compartint itineraris, que han donat forma a el que és Wikiloc. Wikiloc, la tecnologia és una part, però és una part necessària, però evidentment tot l'altre, doncs, és el que realment marca el portal, no? Bé, aquí obligat tenia, parlant d'un projecte d'internet, mostrar una mica de mesures o mètriques d'internet. Està a 190 països, ara Wikiloc rep 13 milions de visites al mes, està traduït a 22, ara això és bé perquè són 24 idiomes, que hi ha també el xinès, està traduït pels voluntaris, o sigui, la pròpia comunitat a vegades, doncs, utilitza la pàgina i diu, ostres, jo l'he de fer servir en anglès, però soc serbi, t'ho tradueixo al serbi, no? I hi ha una sèrie, una col·laboració entre persones també, no només per compartir rutes, sinó també per, fins i tot per fer les traduccions. Hi ha 900.000 rutes per tot el món i estem arribant als 3 milions de fotografies i vídeos que il·lustren el que ens trobarem, els paisatges que ens trobarem al llarg dels itineraris. I cada mes es pugen 50.000 noves rutes. Això ha pujat molt l'últim any per al tema de les aplicacions mòbils. O sigui, l'acceptació que tenen a les aplicacions mòbils és una cosa que, bueno, ha superat les expectatives més salvatges que tinguéssim, no? I fins i tot ens provoca un problema de creixement, d'escalabilitat de les màquines, perquè és una cosa que és difícil fer previsions. Per què? Perquè les grans marques treuen un nou dispositiu o baixen els preus de cop, o resulta que passen unes coses que no estan sota el teu control i d'un dia per l'altre, doncs, tens 20.000 persones més que accedeixen al cap de setmana, en una hora concreta, doncs, als servidors de Wikiloc per obtenir itineraris i tal, no? Doncs és una cosa realment, bueno, que sorprèn molt. Llavors, aquí, aquestes 900.000 itineraris, aquí en tenim un exemple, és de la zona d'Ull de Ter, del Pirineu Oriental, i és bueno, tot el circ d'Ull de Ter a peu, no? Clar, què passa aquí? Jo volia posar-ho, aquí hi ha tota una sèrie d'informació de l'itinerari, 18 quilòmetres, el desnivell de pujada, desnivell de baixada. L'autor ha posat una sèrie de fotos que ens il·lustren, doncs, l'entorn, però volia posar un exemple d'accés, de què podem fer. Un cop estem veient aquest itinerari, imaginem-nos que el volem fer amb esquí de muntanya i volem anar-hi a l'hivern, doncs podem, aquí a la dreta, es veuen tota una sèrie de mapes alternatius. El que hi ha ara de fons és el de Google, però podem posar, per exemple, el mapa de Llaus de l'Institut Geològic de Catalunya. Vale, és una mica el que comentava abans de les dades, perquè les dades de l'Institut Geològic de Catalunya, segur que pot haver-hi una base de dades de números que en fem, però han anat un pas més enllà i han creat un servei, un geoservei, que és el mapa de Llaus de tot Catalunya. Aquí veiem, doncs, el mateix mapa de Google amb un itinerari creat per una persona, per un usuari, que és un itinerari que puja tota la zona de Mentet, i automàticament veiem el mapa de Llaus de l'IGC amb un sol clic, aquestes taques de color rosat, i veiem que l'itinerari passa per unes zones amb risc de Llaus, o que estadísticament els anys
previs doncs, s'han enregistrat allaus. Per tant, tenim automàticament una informació molt valuosa de cara a anar a fer aquella ruta de, i d'una forma molt i molt fàcil. No? Bé, ja una mica per acabar, les experiències de compartint informació, tantíssima gent, tants milions de persones aportant continguts, creant informació geogràfica, fotografies, en un portal. Nosaltres som un equip de 4 persones, i, érem amb la Montserrat, la meva companya i jo fins fa poc. Doncs clar, com ho fas això, no? Per quines coses són destacables, o nosaltres creiem que si algú té una idea de crear o de tirar endavant un portal BGI d'acceptar informació geogràfica de ciutadania, doncs crec que són almenys coses a tenir en compte, no? El primer de tot és la pregunta que molts cops ens fem, no? Què és el que ens motiva a compartir? Passar el nostre, un temps nostre, dedicar-lo, podent-ho dedicar a altres coses, doncs a posar una definició a la Wikipedia, posar fotos a Panoràmia, posar les nostres fotos al Flickr o al Picasso, o posar un itinerari a Wikiloc. Jo amb això sí que estic bastant convençut que és el capital social, no? El que es diu capital social és el que jo obtinc. Si jo poso el meu coneixement, el comparteixo en un entorn on hi ha una comunitat, que això sí que és important, que tingui els mateixos interessos que jo tinc. En el cas de Wikiloc, doncs, som gent que ens agrada la muntanya, ens agrada el ciclisme, ens agrada l'esquí de muntanya, doncs tenim una comunitat amb uns interessos molt similars, i sabem que quan nosaltres aportem una informació en aquesta comunitat, automàticament tenim alguna cosa que ens atorna, no? Que és el que es denomina el capital social, que a vegades jo crec que, no en tinc cap dubte, que és més poderós que el capital financer. Per exemple, aquí en la pantalla surt l'Aníbal, que és la persona que té un dels rànquings més alts de Wikiloc. Té 1.134 persones que han trobat interessants les seves itineraris, no? Que els segueixen. Clar, l'Aníbal, no el conec personalment, però entenc que quan ell posa un itinerari el posa d'una manera molt acurada, molt ben descrita, molt fàcil de seguir, sense pèrdua, perquè sap que té a darrere, doncs, tota aquella quantitat de gent que li agrairan d'una forma explícita o directament, o segur que li agrairan, doncs, aquells itineraris que està penjant. I alhora, aquest capital social també torna sabent que quan ell vulgui fer un itinerari interessant, possiblement, com que molta altra gent està també compartint les seves dades, també obtindrà aquesta torna, aquesta informació geogràfica creada per altres persones, no? És aquest intercanvi. I també això de cara a nous portals, jo ho veig bastant important perquè tingui èxit, és que no podem fer perdre més temps del necessari a ningú, no? A l'inici de Wikiloc el vaig crear el 2005 perquè anàvem el cap de setmana amb els amics, fèiem un itinerari amb el GPS, i llavors jo, com que treballava amb els mapes i era el raro, que no sé, ningú sabia més bé què és el que feia, doncs quan arribava a casa amb el GPS podia volcar aquell itinerari sobre una fotografia aèria, calibrar-la amb uns programes des de l'ordinador, que era feixuc, era bastant complicat, calibrar-la, mostrar la ruta sobre el mapa, i llavors doncs, enviar una imatge per e-mail als amics o fer-los venir a casa i dir: mira, aquí és on hem anat el cap de setmana, no? I hem fet tot aquest recorregut, perquè era complicat fer això. Doncs la idea amb el portal era fer que, enviant el fitxer del GPS, no haguéssim de fer res, que quan arribes cansat a casa no hagis d'estar-te 2 hores en l'ordinador, sinó que simplement pugis aquell fitxer i automàticament el vegis, com ho veiem aquí, l'itinerari amb els punts d'interès sobre un mapa, te calculi automàticament la distància, quants de metres has pujat, quants de metres has baixat, i ho tinguis com en un catàleg teu propi i que tothom pugui accedir-hi i veure el que s'ha fet, no? Puguis compartir-ho. La segona pregunta, la qualitat dels continguts, no? A vegades, com controleu el que la gent posa dintre de Wikiloc?
Bé, doncs això és delicat, però l'experiència que hem tingut nosaltres és que no es pot prohibir, no es pot intentar que la gent faci, passi pel tubo, no, que diríem, o que facin el que nosaltres volem. Hem de confiar amb la bona voluntat. A nosaltres a Wikiloc ens ha sorprès molt que sempre anàvem una mica a l'defensiva, a vegades quan fèiem una cosa nova diem, ostres, això si no ho controlem hi haurà un mal ús. Doncs la veritat és que hem tingut molt poques experiències negatives i la gent es comporta d'una forma molt cívica dintre del portal, en el cas de Wikiloc, no? També és millor, el que deia abans, millor no prohibir però sí guiar i suggerir una mica com s'han de fer les coses, no? I en la majoria dels casos la gent no té temps per perdre fent coses dolentes, sinó que simplement van per uns interessos comuns i fidedignes, no? Per exemple, al principi només acceptàvem itineraris amb GPS o perquè s'havien de crear des de, amb l'aparell, no? Per la precisió que donaven i perquè sabíem que aquella informació algú altre la descarregaria i la faria servir. Per tant, dèiem, ostres, ha de ser una cosa fiable. Llavors, a mesura que els mapes de Google van anar millorant i aquell desfase va ser molt menor, i també hi havia molta gent que ens deia, guita, jo faig senderisme de tota la vida, no me conec molts de camins, conec moltes zones molt interessants, però no m'agrada la tecnologia, no faig servir el GPS, vaig amb el mapa en paper i la brújula, però m'agradaria poder compartir els itineraris que jo conec. Doncs els hi vam muntar un sistema per poder-ho dibuixar sobre el mapa. Però això ja va ser, no va ser des del principi, això va ser quan ja hi havia una massa crítica molt important de persones i de continguts que ja eren, diguem, quan algú posava un itinerari que no tocava o que estava mal fet o que a simple vista es veia que allò no servia per navegar o per baixar-s'ho en el GPS, doncs la pròpia comunitat ja regulava i deia, què ha passat aquí, no? Això no té, ho has de revisar, té errors, hi havia unes crítiques i allò simplement no donava peu a informació geogràfica que no era de qualitat. Bé, aquí també, no? Induïa, el tema de les fotografies és una altra cosa que ens preocupava. Clar, cap a 3 milions de fotografies, com controles el que t'hi posen? El mateix, no podíem dir explícitament, poseu només fotografies dels paisatges de la ruta, no poseu fotografies del cotxe o de casa vostra, així. No ho vam fer-ho, això, perquè és absurd intentar canalitzar-ho cap a tot cap a una banda molt limitada, no? Simplement a la pàgina principal posàvem fotografies de rutes destacades amb fotografies de paisatges i quan algun nou visitant arribava al lloc se'n donava compte de que tenia una percepció de que tothom estava compartint aquell tipus de fotografies i la gent doncs fa el mateix. És una manera d'induir, de crear com una identitat en el lloc i la gent se sent còmode i no hem tingut cap problema, no? Si haguessin un altre del tema de les fotografies per garantir-ne una mica una qualitat elevada és, en el cas de Wikiloc només permetem, primera per limitacions de màquina, de servidor, però s'ha quedat així, 6 fotografies per cada itinerari. I també ja ens han demanat més, hi ha altres pàgines web d'itineraris de la competència que deixen pujar-ne 500, és igual, il·limitades, però nosaltres amb aquestes 6, doncs d'una manera ens obliga a fer una preselecció o dir, mira, doncs quines són les 6 més maques que he tirat amb aquesta sortida, doncs les poses. I és un dels aspectes que ens ha ajudat molt a tenir doncs 3 milions de fotos, que si anem a buscar un itinerari veurem realment fotografies interessants del paisatge. Llavors sí que fèiem una revisió de fotos, això era més per als de Google Earth, perquè Google ens deia que tota la informació que li enviéssim setmanalment havia d'estar mínimament revisada, perquè no hi haguessi fotografies pornogràfiques o ofensives, i això sí que ho fèiem, fèiem una revisió setmanal de les fotografies i també dels vídeos. Però no es pot controlar tot, això també ho vam aprendre, o sigui, per molt que vulguis per molt que vulguis tenir-ho tot molt i molt afinat, sempre hi haurà alguna cosa que se t'escaparà. I també això, ara l'exemple que posaré, l'he mostrat 2 vegades, no? Una a les jornades de SIC Lliure a Girona, perquè també parlàvem d'aquesta temàtica de la BGI, no? Clar, tothom
pot posar informació. I aquí una persona se'ns va queixar d'aquest itinerari, però no va especificar què era. Nosaltres després vam veure el títol i vam dir, ostres, què és això? No? Això és, ho poso com un exemple perquè, clar, és, la gent podem crear moltes coses, no? De, dintre de tot el que podria ser. De fet, dels 9 milions de... Ai, perdó, dels cap a 3 milions de fotografies que hi ha posades a Wikiloc, només n'hem hagut de borrar 3. 3 perquè eren realment ofensives i, evidentment, no les posaré aquí, però n'hem hagut de treure 3, no? I d'itineraris, doncs, bueno, hi ha casos com aquest que nosaltres realment el que ens pensàvem que era una broma en el títol, doncs resulta que a Alemanya hi ha una ciutat que es diu Repente i una altra que es diu Cagar. I va haver-hi la persona que va fer l'itinerari. Clar, no, això et desmunta també i ho has d'acceptar, no? I, però bueno, llavors en aquí baix... Sí, en aquí baix ja te desambigua tots els dubtes que tinguessis, no? Llavors, en aquí, aquesta és molt bona perquè la teniu en a Wikiloc, si la podeu mirar, perquè n'hi ha algun altre de similar per a la zona. I llavors hi havia en Freddy Klinger, en aquí baix en els comentaris, un alemany que devia buscar itineraris per aquella zona o rebia els e-mails que enviem setmanalment amb rutes properes a la zona dels autors, i vam traduir-ho i ell deia que s'havia equivocat en el títol i que Cagar anava amb K, no amb C, no? Perquè el poble es diu amb K. I bueno, en fi, això és com una anècdota, però que ens ve a dir una mica que no podem, fa poder 2 anys que ja és aquest itinerari, evidentment no el borrarem, s'ha d'acceptar, hi ha d'haver-hi una tolerància, hem d'acceptar que en un portal d'aquest tipus hi haurà, igual que el YouTube, hi haurà vídeos que no són d'interès per ningú, possiblement ni pel seu propi autor, doncs en aquí també, no? Què hem de fer en aquí? Què és el que nosaltres també hem fet seguint exemples de pàgines web de molta més rellevància com YouTube? Doncs és acceptar que hi haurà brossa, que hi haurà informació que no serà d'interès per ningú, però en comptes de borrar-la o prohibir-la o vetar-la, simplement l'acceptem en el sistema, però creem uns algoritmes de ranqueig que ordenen els itineraris tant en els llistats com en els mapes, de forma que quan nosaltres busquem itineraris trobarem els millors. Si anéssim anant avall, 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 doncs al final sortiria aquesta ruta que hem vist també, no? Però és tan avall que és difícil, si no hi vas directament a buscar-la, que et surti. Però d'aquesta manera t'estalvies i no hi ha discussió possible, no?, amb ningú. Bé, ja per acabar, doncs, posar que per el que feia en el programa, parlàvem d'un exemple de col·laboració entre administracions, no obriré l'internet perquè volia mostrar-vos una mica com funciona això, però bàsicament hem fet també per buscar un model de negoci que ens sigui més sostenible al lloc, doncs es poden fer uns wikilogs personalitzats, no? Què passa? Aquí, per exemple, a Costa Brava, Pirineu de Girona, tenen tota la zona, es veu el mapa delimitat de Costa Brava i el Pirineu gironí, i hi ha els itineraris oficials que des del patronat volen donar a conèixer el turista. Llavors, una de les coses bones és que si hi ha algun usuari de Wikiloc que el patronat de turisme diu, ostres, aquesta persona té uns itineraris molt i molt interessants, molt treballats, molt ben valorats, pot demanar-li una sol·licitud i et fa res que mostrem els teus itineraris en el nostre Wikiloc personalitzat, no? Amb el nostre branding, dintre del nostre marc, que diguem, garantits una mica més els continguts que es mostren. També a nivell d'administracions. Aquí hi ha l'Ajuntament de Roses, el Consell Comarcal de la Selva, que s'han afegit a la iniciativa i han compartit itineraris que ells coneixen de forma local i els han posat a dintre del portal de Costa Brava. I una de les coses que es poden obtenir és com les persones utilitzem el territori, com quan anem a fer BTT en un centre de BTT, quins són els itineraris que tenen més èxit pel número de descàrregues simplement, o quins són els més populars. Tenim un Google Analytics per cada itinerari, de forma que podem veure quines visites, si fem una fira a Frankfurt, llavors podem veure quina tassa de visitants de Frankfurt han visitat una ruta, un itinerari concret, no?
i també, bueno, els itineraris més valorats. Això és una dels, poder és la garantia més gran quan veus que algú altre ha valorat positivament una ruta i ha dit que l'ha realitzada i que no s'ha perdut i que ha arribat al final i que tot li ha anat perfecte. Potser és la garantia més bona que tenim. De nou, ha de ser, diguem, un altre ciutadà que digui que allò és realment bo, no? Això és la garantia màxima. I bé, això és tot. Moltes gràcies. He anat una mica ràpid al final, però... En nom de la Generalitat en el seu conjunt, del públic, perquè a més de fer una intervenció brillant, em sembla que tothom estarem d'acord que amb aquesta, des d'aquest punt de vista tan humil i amb aquest plantejament tan senzill que fa, a darrere d'aquest projecte hi ha una referència que escapa a les nostres fronteres. És a nivell... tenir una projecció mundial, i jo que en soc usuari fa uns quants anys, no m'estranya gens, perquè és una meravella. Sí que volia afegir abans d'entrar al torn de paraules que precisament aquesta mena d'entorns dedicats que ha mostrat específicament el Jordi és el que ens estem plantejant des de la Direcció General d'Atenció Ciutadana, d'usar també per mostrar el conjunt de rutes. Començaríem per les de Palau-Robert, que hi ha gent aquí del Palau-Robert i sobretot hi ha la persona que les ha creades i les ha mantingudes i està aquí en primera fila, que són unes rutes boníssimes, i les introduiríem a Wikiloc i les veuríem tant en el web com en l'entorn mòbil, doncs des d'un entorn propi, però amb la mateixa solució tecnològica. Tot això concebent els tracks i les rutes com a dades obertes. El projecte que sabeu que tenim un projecte important d'obertura de dades de tota mena, i volíem considerar també els tracks o les rutes i els punts i les informacions associades que hi ha també com a dades que l'administració ha de posar al servei de la ciutadania. Tant les del Palau-Robert, podríem parlar també de les de turisme, de les de parcs, etc. I ara sí, sisplau, fem un torn de paraules. El Jordi estarà encantat. Identifiqueu-vos també, per això un moment. Hola, bon dia. Em dic Pere Millán, treballo a la Secretaria d'Universitats i em preguntava quan he vist aquesta iniciativa si els usuaris cedeixen tots els drets de la informació que posen. Vale. Això és un... Bueno, aviam, pel fet de posar-la a Wikiloc, al principi de tot de la web, clar, jo hi havia moltes incògnites, no? Una d'elles era què fer per protegir doncs, gent que no té cap poder coneixement d'internet o que bonament comparteix una informació, què passa amb aquella informació, no? És seva, passa a ser de tothom, es dilueix l'autoria. Clar, jo veia que quan vaig crear la pàgina, la feina de crear un itinerari a mi em suposava moltíssima feina. Anar primer amb el GPS, tirar les fotografies, depurar el track del GPS, vincular les fotografies a la ruta, calibrar els mapes, tot això era una feinada important. Doncs pensava que era bo, per això a Wikiloc sempre hi ha l'autor destacat. Una de les coses bàsiques de les condicions d'ús és que si es fa un ús, aquelles rutes es pot extreure i posar-la en un blog, mostrar-la en una altra web externa. El que diem és sempre feu referència a atribució en l'autoria, a l'autor de la ruta i a la pàgina web on està hostatjada, és Wikiloc. Jo crec que això és una cosa justa, tot i que hi ha un copyright a les pàgines de les fitxes de cada ruta, apareix la C de copyright, i això està així des dels principis del 2006, la C de copyright i l'autor d'aquell itinerari. I això era al principi per falta de... Clar, hi havia moltes coses per fer, vaig imitar el que es feia a Panoramio, el que feien els de Flickr, el que feien altres pàgines web de compartició d'informació col·laborativa, que sempre hi havia un copyright. Jo ho vaig veure com un curar-te amb salut, de dir, bueno, d'aquesta manera ningú que
posi aquí la informació i digui, ostres, no sé ben bé, no he pensat en aquest tema, no he pensat en temes d'atribució, d'autoria o així, almenys queda vinculada a la seva autoria, no? Allò és seu, és la seva informació. Doncs és bàsicament el que hi ha. Hi ha les condicions d'ús, que diuen, no sé si responc bé a la teva pregunta, però les condicions d'ús diuen, si agafes aquella informació, la mostres en un lloc, atribució, obligat, has de dir qui és l'autor d'aquell itinerari, i a dintre de la pàgina hi ha un copyright que atribueix tota aquella creació a la persona. No veig, tampoc veia com que a vegades, o si el track, el que és la cosa verda, ai, perdona, verda, taronja, que delimita la ruta, no és aquesta informació geogràfica, no és el tot, és la fitxa. Jo crec que és la fitxa, hi ha un nom, que hi ha un esforç per triar un nom a la ruta. A vegades te quedes en blanc i dius, com li poso jo aquesta ruta perquè l'altra gent l'entengui, no? Hi ha una descripció, hi ha gent que fa descripcions llarguíssimes que tenen una feinada, i posen fotografies i posen punts d'interès. Cada punt d'interès té el seu nom, la seva descripció, o sigui, és tota aquella fitxa on jo entenc, i m'agradaria que tothom ho percebés així, que hi ha aquesta atribució o aquesta vinculació a l'autoria, no només al track, no? No sé si he respost una mica. Digues, digues. Bueno, sí, la pregunta és perquè jo, per exemple, he provat el Wikicommons, i aleshores Wikicommons, sí. I quan es puja algun contingut s'ha de cedir tots els drets, de manera que aquella fotografia que hi poses o aquella figura doncs s'ha de cedir el domini públic. Bueno. I aleshores, tenint altres opcions com la de Creative Commons, doncs semblava més adequat a una iniciativa com aquesta. Sí, sí. I de fet una de les coses que vam veure, que sembla que copiem molt, però clar, quan estàs tirant un projecte d'aquest tipus endavant hi ha molts dubtes i moltes incògnites, i has de mirar una mica el que fan els grans, no? Panoramio, per exemple, va passar de tenir el mateix que hi ha a Wikiloc, que hi ha la C de copyright i el link i l'autor, a tenir en el perfil de l'autor, quan penja una ruta pot triar el tipus de llicència que la vol oferir. Pot dir, jo vull el copyright, o jo vull un Creative Commons, o el que sigui, no? Això és una cosa que crec que hem d'anar evolucionant amb Wikiloc i posar-ho. Almenys qui sàpiga de què va això, que ho pugui fer. Però almenys nosaltres vam dir, bueno, doncs per defecte, protecció al màxim per l'autor. Vam dir, mira, el que creia aquí es foti una feinada de boig penjant un itinerari, almenys tu, que és copyright seu, tu. Poder el copyright ara sembla que sigui allò el diable, no? Però, ostres, amb una fotografia, amb una pintura, podeu veure més clar, que és, no se'ns ocorreix tant doncs, agafar-la i utilitzar-la, per tant, amb una altra banda, però amb un track, desmantellar una fitxa d'un itinerari, agafar el track perquè ens interessa i fer-lo servir sense atribuir-ho, no, és qüestionable, no? Jo crec que l'atribució com a mínim hi ha de ser-hi. Però al final el que s'ha de garantir és que es pugui triar, que tothom faci una mica el que vulgui. Més preguntes? Hi ha molta gent que podeu fer preguntes molt bones, eh? Hola, bon dia. Soc en Tomàs Puntí, del Palau Robert, que estem també implicats en el tema de rutes. Jo volia fer-te una pregunta, i era relacionada amb el tema de les traduccions. Abans ja has comentat que les traduccions les feien els voluntaris, que lliurement podien. Hi ha algun sistema de traducció automàtic, més o menys fiable, que pogués fer aquesta feina en el cas de les rutes que no es tradueixen? Perquè nosaltres al Palau Robert tenim gairebé una base de dades de 1.000 rutes, i un dels problemes amb els que ens trobem és l'elevat cost que té la traducció, especialment l'anglès, abans també ho fèiem el francès. I llavors un altre tema, que és el de la permanència de les rutes, perquè nosaltres tenim una caducitat de les rutes, cada X anys hi ha una revisió de tots els itineraris, perquè ens trobem que hi ha canvis molt sovint en molts dels itineraris, especialment en aquelles zones més properes a la construcció d'infraestructures.
Com ho contempla també Wikilogs, el tema aquest de la revisió més o menys permanent de les rutes? Bé, la segona pregunta, molt bona pregunta. Això és, si et sembla, començaré per aquesta, per la segona. Nosaltres, per exemple, la zona de, quan va haver-hi la zona on estem a Girona, va haver-hi el problema de les nevades, que va caure molta neu i hi havia molt de senders, molt de corriols, itineraris, que van tombar arbres i els van fer impracticables, no? Clar, això potser és un cas extremat, però també al pas dels anys hi ha itineraris que canvien, com bé deies, i que potser deixen de ser transitables. Evidentment, nosaltres a Wikiloc no podem monitoritzar-los, no podem fer la tasca de verificar itineraris, però no per no fer-ho de forma explícita, sí que es pot arribar a aconseguir, jo crec, el mateix, no? Que si estiguéssim revisant, per exemple, quan algú realitza un itinerari amb un telèfon mòbil, aquella ruta, quan la valora i diu que l'ha realitzada, hi ha una data en el que l'ha repetida, no? Allò és un indicador, nosaltres això ho tenim a la base de dades, més, si no hem fet públiques perquè no hem tingut temps de posar en els motors de cerca i doncs només vull la veure itineraris que algú altre ha realitzat els últims 3 mesos en aquesta zona, no? De forma que ja tota aquesta caducitat és quasi bé automàtica. També quan veiem un itinerari, clar, hi ha moltes tracks, moltes rutes que passen per al mateix camins repetidament, no? Són camins molt transitats. Si veiem que en una zona hi ha moltíssimes rutes que passen per allà mateix, podem mirar la data en què s'ha pujat l'itinerari i podem veure, doncs, que, bueno, amb garanties, doncs, que és un lloc molt popular i que possiblement s'hi pot passar. Es pot anar fent decisions d'aquest tipus, no? Però és una problemàtica. Clar, el canvi del territori te fa obsoletes certes dades, no? Però és el pas de la comunitat el que te pot fer detectar aquests canvis o avisar-te de que alguna cosa no va, no? Jordi, però, perdona, en qualsevol cas, si l'administració hi volqués o hi fes visibles les seves rutes, nosaltres sí que ens encarregaríem del manteniment. Sí. Aquesta segurament és la diferència entre un usuari de carrer, com pugui ser jo, i l'altre que sigui l'administració. Sí, correcte. Això també en els canals d'itineraris, per exemple, el que veiem el del Patronat de Turisme, doncs, o el Consell Comarcal del Baix Empordà, doncs ells mantenen tota la xarxa de senders, els netegen i garantitzen, fins i tot si hi ha alguna incidència, com deia, el de les nevades, o en algun lloc no es pot passar, doncs fan privada aquell itinerari fins que no se soluciona el problema, no? És una altra manera de veure-ho. També la primera pregunta que comentaves de les traduccions. Clar, jo parlava dels 24 idiomes, però és de la pàgina en si, no? Dels botons, els enllaços, perquè puguis navegar per la pàgina amb aquell idioma. Però la descripció d'un itinerari, la gent la posa amb el seu idioma, no? En català, en castellà, en alemany, en francès. Hi ha gent que ho posa en dos idiomes, però és una minoria. Vam fer una prova amb el traductor de Google, amb el Google Translate, que té uns sistemes per traduir el vol, detectar. Nosaltres detectàvem si estàvem visitant zones d'Alemanya, itineraris d'Alemanya, i teníem el navegador en català o teníem Wikiloc en català, i automàticament aquella descripció et sortia un botonet per dir, vine, tradueix-me de l'Alemanya al català. I fa uns anys ja funcionava bé, però ostres, veies que allà hi havia coses que no estaven gens resoltes. Ha millorat moltíssim i constantment millora. I jo diria que a nivell de comprensió, ja no a nivell gramatical, ja és una altra, voler correctesa a nivell gramatical és una altra cosa, no? Però a nivell de comprensió, perquè la persona que està mirant aquell text en alemany no hi entén res, traduir-lo al català i de cop entendre el que l'autor està explicant, això és totalment vàlid, els traductors automàtics, almenys amb l'experiència que hem vist nosaltres. Més preguntes. Una cosa que us volia, em sembla que ens hauríem de plantejar, tenir el Jordi aquí és una excel·lent oportunitat perquè ens parli de Wikiloc, que és una aplicació que podem conèixer
aquí o fuera de aquí, y es muy buena, pero también es una muy buena oportunidad, porque muchas de las personas que estem veient aquí, que trabajan administraciones locales, universidades, servicios comarcales, departamento de salud, etcétera, etcétera, y que en principio las técnicas o la geolocalización acaba afectando los servicios que esteu donant, o podría revalorizarlos, o podría hacer qualsevol otro plantejament. Nos agradaría que ara és el moment, nos agradaría que ho féssiu ara, de preguntar, sisplau. Si vols, jo ja ho repeteixo. O altres circumstàncies. Heu proposat de que la gent que està fent rutes carreguin dades sobre un tema específic, per exemple? O com veieu aquesta possibilitat de que Wikiloc proposin a la seva comunitat de fer una càrrega especial per l'any X, per un tema X, que tinguin especial cura de buscar determinades coses i carregar-les en la base, per exemple? Val, intentar, o sigui, la pregunta va a promoure des de nosaltres, des de, com a promotors de la plataforma, doncs suggerir a tota la comunitat de que puguin aportar altra informació a part del que són purament els itineraris, no? Incidències, marcar altres punts d'interès, exacte, no? Això evidentment ens agradaria molt, però ho veiem molt ambiciós i no ens, a veure, francament no ens en veiem en cor, no? És una mica el que dèiem, l'equip som petits, quan enviem un newsletter, una notícia per email a tota la gent, estem una setmana responent emails i això sense marxar-nos de l'entorn, no? Potser això tindria sentit a nivell més dels canals, perquè és una regió geogràfica més acotada. Si ho féssim a tot el món, ja seria per, bueno, apagar lluminants, perquè tindria moltíssima feina d'explicar, d'argumentar, de donar suport. No podríem, no, obrir una línia paral·lela, però amb un canal que és una regió geogràfica determinada, en allà sí que té cobra interès. Es podria fer a nivell fins i tot de que no fos la comunicació via Wikiloc, sinó que fos via, doncs, la televisió local, o donar una crida a la ciutadania, diu, teniu aquesta eina, doncs poseu-li, doncs, si la feu servir pels itineraris, doncs a partir d'ara podeu, mentre esteu fent un itinerari, doncs inventariar una cosa, aportar la vostra crítica, la vostra queixa perquè algun punt no està com hauria d'estar, etc. No? Això es podria fer. Nosaltres, honestament, ho dic, m'agradaria molt, entenc molt bé el potencial i el valor que això suposaria la comunitat, però des de l'equip no, anem molt en petites coses, per saber que cada cosa que fem ha d'haver-hi milions de persones que l'utilitzaran, i clar, hem de ser molt, no sé, molt prudents amb les noves coses que fem, i no ens veiem capaços de poder engegar una línia d'aquest tipus. Sí, Jesús Martínez, del Centre d'Estudis. Gràcies, Jordi. M'ha agradat tant la part substantiva que has explicat, com també en aquesta època de necessitat d'innovació en emprenedoria, pues, el teu model. El teu model, que molta vegada surten els temes de la forma menys pensada. I aquesta anècdota que trobaves tu fa 4 o 5 anys, jo crec que pot ser interessant per la gent. Fa un parell d'anys o tres va estar aquí el fundador de Panoramio. Panoramio va ser venuda a Google la va comprar,
y ve al tema sobre el modelo de negocio. En el caso de Wikiloc, en aquel mundo tan competitivo, que ni ha tanta ofertas, ¿quién es el modelo específico que trobeu que puede ser viable y sostenible en la vuestra empresa? Vale, una otra buena pregunta. Cada cop la tinc més fàcil de respondre-la, perquè hem anat treballant molt amb aquesta, perquè clar, era supervivència, no? A mesura que creix el lloc, si no busques formes de mecanismes de fer-lo sostenible, de poder pagar les màquines, poder pagar personal, que t'ajudi a aguantar el creixement, doncs malament, no? Per tant, tot i que va començar com un hobby i que era una plataforma totalment lliure, no hi havia un model de negoci, teníem el mateix model de negoci que els amics de Panoramio, que era la publicitat, que a vegades ara es diu la publicitat model de negoci. Jo ara ja no ho veig com un model de negoci, la publicitat, a no ser que sigui una pàgina que tingui, no sé, de l'ordre de 10.000 visites úniques mensuals, llavors sí que es pot parlar d'allò que sigui un model de negoci, però no és el nostre cas encara, no? I era un complement per aquella època, doncs era una forma còmoda que no t'atreia això de, dèiem, del temps que has d'estar programant o fent noves millores del lloc. No havies de pensar en models de negoci, posaves la publicitat de Google i era automàtic, en 10 minuts ho tenies posat i ja tenies uns certs ingressos, no? Però allò no és, a mesura que va escalant el lloc, va pujant el lloc, el trànsit de les persones que l'utilitzen va pujant amb una forma exponencial i la publicitat va lineal, i a vegades no saps per què, perquè estàs a les mans de Google, doncs hi ha alguns sots que no t'expliques per què passa, no? Llavors el que vam treballar amb la Montserrat, sobretot quan ella es va incorporar, era buscar models que neixin amb la mateixa filosofia de Wikiloc, que intentar no fer pagar a les persones que utilitzaven el lloc, buscar formes alternatives o crear serveis de valor afegit, que afegissin valor i que algú estigués disposat a pagar per aquells serveis, fins i tot usuaris, per serveis premium. Això encara no hi hem arribat, però ho tenim en ment. I actualment els models de negoci principals són les aplicacions mòbils, que hi ha uns serveis opcionals que, de navegació, que bueno, els pots adquirir. Tens l'aplicació de Wikiloc gratuïta, però hi ha un extra que pots fer un upgrade, una actualització des de pagament. És un micro pagament petit, però llavors, com que hi ha molta massa de telèfons mòbils que s'utilitzen amb aquest, doncs és una suma, no? No tenim un model de negoci únic, destacat, sinó que és una suma de molts models. I aquest dels mòbils també hem obert amb aquesta línia d'intentar mantenir la identitat del lloc i no desviar-nos, doncs vam afegir allotjaments rurals, no tot tipus d'allotjament, sinó càmpings i cases rurals, perquè veiem que a la gent que utilitza Wikiloc li interessa trobar informació complementària, que, com comentàvem abans, doncs, al voltant dels itineraris. Nosaltres, doncs, tenim la casa de top rural, també si algú té una casa de turisme rural o algun càmping pot donar-se d'alta a Wikiloc amb un cost anual, i això també és un altre dels models de negoci que tenim. Llavors tenim els canals personalitzats, que són els Wikilocs personalitzats amb la teva marca, el teu territori, els teus itineraris, que això també és una altra de les línies, i bueno, és una mica la suma de totes les que anem investigant que faci sostenible el lloc, no? Abans de passar la paraula sobre això, les dades que ha d'obrir l'administració o cobra han d'anar georreferenciades, o la georreferenciació pot ser un model de negoci? Afegir les coordenades geogràfiques a unes dades que no les han tingudes, pel que sigui, perquè la base de dades aquella, el servei, pot... Com, què et sembla, tu? Bueno, això ho penso. Estava pensant, perquè la pregunta ho veig... Model de negocis, si és clar, o sigui, si es agafa una informació de l'administració, que per exemple les notícies o butlletins o imaginem-nos el que parlàvem abans de seguretat ciutadana, no? Doncs informació que no té el component espaial, però es pot derivar. Si algú crea algoritmes o algun sistema de que es pugui extreure d'aquell text una ubicació i pugui georreferenciar, de fet hi ha una empresa que als Estats Units que es dedica únicament a això. Està agafant totes les bases documentals del govern americà i està extraient dient de cada text
de cada document de quin lloc fa referència, no? Evidentment, sí, és un, en aquest cas és la prova, no? Jo tenia, estava dubtant una mica de casuística particular, però veig que sí, allà és una empresa enorme. Allà hi havia una pregunta. Hola, bon dia. Soc Maria Mercè Mas, vinc del Servei d'Organització del Departament de Territori i Sostenibilitat i formo part de GEOCOM, que és un acrònim del que és la Comunitat d'Usuaris d'Informació Geogràfica del Departament. Val? Per tant, des de les dues perspectives, des dels usuaris d'informació geogràfica i des de l'organització, la meva aportació no va tant en línia a preguntar-te, sinó a fer una reflexió a la sala en precisament el tema de la georreferenciació de la informació que tenim. Tenim un repte molt gran, que és que hem de fer, hem de referenciar la informació que tenim com a administració, és una obligació que tenim, i estem intentant fer-ho. Nosaltres, tu parlaves abans de el que cal, per, que necessites per tirar endavant el negoci. Nosaltres tenim les màquines, tenim les persones, però en canvi no tenim la informació per posar-la en aquests moments preparada per poder-la posar. Tenim la informació, però cal georreferenciar-la. Val? Llavors, en aquest sentit, crec, per altra banda, tenim un altre repte, que és que estem parlant de que volem construir una administració nova o una administració electrònica, i en aquests moments aquella informació que li estem demanant als nostres ciutadans sobre els teus tràmits, que s'ha de georreferenciar, ho estem fent encara en paper. És a dir, encara estem demanant que ens presentin mapes en paper dibuixat un punt amb bolígraf, d'allà on te fan les obres o on volen fer alguna cosa. Per tant, penso que experiències com les vostres, de com s'utilitza la informació i com es passa a suport sobre uns mapes, sobre ortofotos, sobre, pot ser interessant perquè l'administració, nosaltres mateixos també fem aquesta feina i traslladem aquesta informació, que és obligació fer-ho, i a més ens ajudarà a millorar com a administració i que per tant tenim repte i deure de fer, val? Sí, bueno, yo soy Vladimir de el IDEC y bueno, un poco relacionado con la pregunta de ella y con esto, primero, bueno, desde el IDEC, que es la Infraestructura de Datos Espaciales de Cataluña, es el encargado, como el ente encargado de organizar toda la información espacial de Cataluña. Entonces yo creo que, bueno, aquí las administraciones que tengan información geográfica, sería bueno que nos notificaran al IDEC para poder tener como una base de datos de toda la información de Cataluña. Luego, respecto al punto que tú dices, se pueden generar herramientas o lo que sea. Desde el IDEC hay un servicio que se llama Geolocal, que está enfocado a la administración pública y a los entes locales, donde el usuario podría generar un mapa con un punto específico y enviárselo a la administración pública. O sea, eso creo que es más parte de la administración pública admitir, mira, esto lo admitimos como válido o como no, que parte tecnológica o parte de los usuarios, yo creo que. Y bueno, otra parte respecto a lo de que van a subir las rutas de Palau Robert, información a Wikiloc, me parece muy bueno, ya que el proyecto es muy bueno, pero también creo que es importante que la información se sirva en estándares abiertos, pues, ya que Wikiloc utiliza su formato y tal, que ya que sea información pública, que sea en formatos abiertos, pues. Y bueno, y otro punto también, creo que es importante intentar evitar la dispersión de la información, que la información, que uno sepa que hay un sitio donde tú vas a buscar la información geográfica de Cataluña o lo que sea, porque ir buscando a 20.000 sitios la información tampoco es bueno para el usuario final. Muy bien, gracias. Allá hay una otra. Hola, buen día. Soy Diana López del Departamento de Agricultura de la Generalitat. En primer lloc, gràcies per la xerrada, que ha estat molt interessant. Llavors, jo volia intervenir en el tema de la informació geogràfica a l'administració, fent només dues reflexions en línia a temes que ha dit en Jordi Greix i la Maria Mercè Mas, de Territori.
La primera és el valor afegit de la georreferenciació en l'administració de la informació de l'administració. Indicar que hi ha un conjunt de dades de l'administració que obligatòriament han d'estar georreferenciades per la directiva INSPIRE. O sigui que no és un valor afegit, sinó que estem obligats ja a donar-los així. I que en relació amb el que deia la Mercè, la tecnologia ja no és un problema. És a dir, dintre dels procediments podríem ja incloure que la georreferenciació fos per línia, hi ha procediments per fer-ho, no es té per què treballar en paper. Simplement jo penso que falta coratge en els procediments de l'administració. Nosaltres dins del Departament d'Agricultura hi ha temes vinculats al pagament de la PAC, que els fem d'aquesta manera, suposo que perquè hi ha un pagament al darrere i tecnològicament s'ha fet i es pot fer. Llavors falta que tota la sèrie de procediments que impliquen donar una dada georreferenciada, doncs implementem procediments d'aquest tipus. El problema no és tecnològic, és més de valentia en els procediments. Com hem vist, ja no és un tema tan innovador perquè ens espantem en fer-ho. Jo penso que l'administració sempre som com una mica recelosos de dir ui, no, és que la gent no sabrà, no podran fer-ho, no saben el que és una coordenada. Penso que a hores d'ara això ja no és així, ja ho dic, hem de canviar una mica de forma de pensar, de mentalitat, i és un pas que hem de donar. Ja està, res més. Esclar, ens referíem a les que no venen obligades via espais, evidentment. Allà a baix, sisplau. Això, si em permeteu, una mica continuant amb la pregunta que s'acaba de fer, hem de... Sí que tecnològicament és evidentment que estic totalment d'acord, no? Que actualment tothom sabem situar un lloc sobre un mapa, no? La gran majoria de persones, no? Com a exemple Panoràmio, que ha sortit diverses vegades, la gent hi posa la fotografia i en el moment de pujar la fotografia apareix d'una forma molt ben estudiada i molt simple, que allà ja és, diguem, vaig parlar amb el fundador amb l'Eduardo de Panoràmio, i ell em va dir que havien posat tot l'esforç perquè el procés de geolocalització fos totalment simple, amè, i que no donés peu a confusió ni errors, no? I els va funcionar perquè tenen, diria que hi ha més d'un bilió de fotografies geolocalitzades en el punt on es van tirar, no? Jo crec que això és un indicador de que una mostra molt important de la gent, doncs ja sabem situar una cosa sobre un mapa. És purament, doncs, que tenir l'opció de fer-la i d'una forma molt simple, no? També crec que derivar informació de documents ja existents, tot i que es pot fer, com dèiem, que hi ha aquest model de negoci possible, hi ha empreses als Estats Units que es dediquen únicament i exclusivament a això, no és el mateix que una persona digui on està ubicat en allò, ho interpreti ell mateix i ho posi, no? Una màquina sempre, si imaginem el cas de que algú tingui de cognom, no sé, Joaquín Girona, i hi hagi algun article de Joaquín Girona, i la màquina llegirà allò i potser ubicarà la notícia a Girona quan allò parla d'una altra banda, no? Perquè és el cognom d'una persona. I casos d'aquests segur que en trobaríem molts. Jo crec que la participació humana en aquest procés, encara que es perfeixut que sigui, o almenys per les futures entrades de dades, jo crec que és molt important tenir-ho en compte. Última pregunta. Aprofito per posar-me a dret, Jordi, què tal? Bon dia. Soc Jordi Xiro, de l'Ajuntament de Girona. Parella preguntes voldria fer-te. Una molt concreta. En el supòsit de que un propietari privat entengui que la ruta està travessant un espai privatiu i, per tant, que no hauria de passar per aquí i us demani de treure-la, què feu? No sé si us heu trobat. I una segona pregunta més genèrica. Explica'ns breument la vostra relació amb Google. Ho deia en el sentit de que m'ha semblat entendre o intuir que pot generar un cert neguit, no?, el fet de la dependència amb Google. I si en aquest sentit heu pensat alguna alternativa de treball, com pot ser OpenStreetMaps o una plataforma semblant? Vale. Contestant també a aquesta segona, la relació amb Google és purament a nivell d'enginyers. Nosaltres tractem amb enginyers, tenim un acord, l'únic cos cap vegada que vam fer una aproximació a gent, diguem, d'advocats i de més alt nivell, doncs era per signar els acords,
perquè clar, són acords seriosos, quan assignes alguna cosa amb gent d'aquest tipus, doncs, aquest tipus d'empreses, doncs, són documents feixucs. Però bàsicament nosaltres vam trigar molt la negociació perquè volíem que fos purament una visualització de dades, no? En cap cas hi ha una sessió d'informació geogràfica, ni ells poden bloquejar la informació o fer pagar per accedir als itineraris, ni res. Vull dir, és purament igual que ja utilitzàvem Google en la plataforma, en la pàgina web, posant de fons Google Maps, perquè era el que va ser fantàstic en aquell moment, perquè era el que hi havia tot el món, Google Earth ja el mateix. Nosaltres ho veiem com una extensió, no? I aquí sí que nosaltres vam redactar la nostra part del contracte perquè es complís això, que fos purament una altra forma de visualitzar els continguts d'allà que hi ha dintre de Wikiloc. No ho sé, jo, això de, sí que és veritat, no?, que hi ha iniciatives com el Mapmaker, tot el que va passar a IT, de creació d'informació geogràfica, i després van vetar, doncs, l'accés de tota aquella informació que s'havia fet col·laborativament. Clar, això és preocupant, no ho sé, és... com a alternatives a Wikiloc, també com a mapes de fondo, nosaltres també ara els de Google van començar a cobrar per pàgines que tenien molt de trànsit, moltes visualitzacions de mapes, deixaven de ser gratuïtes, i els promotors, en el nostre cas, doncs vam estar preocupats perquè podíem haver d'estar pagant un dineral per mostrar mapes de Google, una cosa inviable. Això ha fet que molta gent passés a OpenStreetMaps com a alternativa, no? OpenCycleMaps. Nosaltres és una possibilitat que tenim oberta. De fet, a dintre Wikiloc els mapes es poden posar aquí a Catalunya, doncs, els de l'Institut Cartogràfic, a altres països els de l'USGS, hi ha els d'OpenStreetMaps, els pots posar de fondo, OpenCycleMaps. Es tracta de tenir totes les opcions. Posem el de Google perquè va ràpid, perquè és el que hi havia primer, i la cobertura és realment bona, no?, a nivell mundial. Però sí que és una cosa, sempre estem alerta de veure què passarà, no? La relació així formal que tenim amb nosaltres estem tranquils perquè és purament de donar a conèixer, de distribuir més la informació, però en cap cas ja pot haver-hi una política d'ells de canviar, doncs, les atribucions o les autories o fer qualsevol cosa amb aquesta informació. I perdona, Jordi, la primera pregunta que me deies que m'ha marxat. No, era... Ah, perdona, sí. Aquesta també ens hem trobat amb, no he dit cap, no m'ha donat temps de dir cap anècdota, però coses realment dures, eh? I conflictes delicats, i que tu estàs entremig, l'autor de l'itinerari et diu que aquella persona ha posat una alambrada on hi havia un camí de tota la vida i que no és legal, i el propietari t'escriu ja també amb advocats i dient que allò s'ha de treure perquè allò és propietat privada sí o sí, no? Nosaltres això, clar, no podíem actuar de jutges i decidir cap a una banda o cap a l'altra, perquè estava fora del que nosaltres podíem fer amb la pàgina, no? No podíem iniciar cas per cas. Llavors, com a wiki, com qualsevol altre wiki, doncs el que tu ets el promotor de la plataforma, nosaltres podem actuar si ens arriba un requeriment o una ordre de que aquella, una resolució de que aquella ruta efectivament passa per una propietat privada i que s'ha de treure. Llavors, en aquell cas ho traurem, però per contacte directe per e-mail, explicant-nos-les, argumentant-nos que s'ha de treure, doncs no ho podem fer, perquè segur que ens equivocaríem. Segur que en algun cas ens encertaríem, però en altres ens equivocaríem. Llavors, fins i tot vam posar els mapes d'aquí a Espanya, perquè era aquí passa... ha passat sovint això, en aquest cas, doncs vam posar els mapes del cadastre com a un WMS, no? Vam dir, bueno, almenys que, perquè, clar, al final molts d'aquests casos s'han resolt perquè el propietari, nosaltres li diem, fes una cosa, no ens ho diguis a nosaltres, contacta directament via les eines de mateix Wikiloc amb un missatge privat o amb un comentari a l'autor d'aquest itinerari, explica-li que això és una propietat privada, que estàs fart de veure els ciclistes per davant de la porta de casa, explica-li. La gent a vegades podent no ho fa amb mala fe, no? I en molts casos, doncs, la ruta es retira o es fa privada i s'han resolt per aquesta via. I el del mapa de cadastre, que gent deia, diu, què coi fa el mapa de cadastre aquí a Wikiloc si tot és muntanya, i per què m'interessa? Doncs el van posar perquè es poguessin debatre aquestes coses, no? Que algú pogués dir, guita, sí que realment passa per la meva finca, ho traieu-la, no?
n'hem tingut cada, poder cada dos mesos o cada mes n'hi ha un cas d'aquests. I és, nosaltres, bueno, fem un paper, però no, hi ha un punt que no podem passar perquè segur que ens equivocaríem. És una altra faceta, no?, la de Wikiloc com a mediadors. Sí, aquí al departament hi ha molta experiència, també es poden... Aviam, una miqueta, cada any quan programem les sessions web procurem que hi hagi un mateix fil conductor de les que planifiquem en aquell any, no? I de tot això que hem parlat avui, de com són importants les dades que va obrint la Generalitat i altres institucions, i que les posem després en entorns relacionals i parlem de xarxes socials i després en facilitem l'accés des de dispositius mòbils i parlem de serveis mòbils, tot això ens serveix per facilitar o per fer entendre a la ciutadania què està fent l'administració i el govern, per tant, per complir un principi màxim de transparència, però també ens serveix, com hem vist avui, casos claríssims, per donar valor a aquests possibles serveis que es poden generar a partir d'aquestes dades obertes, no? I que hi hagin possibles fins i tot models de negoci. L'any que ve, totes les sessions, les quatre que hem programat pel 2013, de les quals aquesta propera setmana rebreu informació puntual des de Justícia, de les quatre amb els corresponents títols i ponents, tractaran de coses tan interessants com transparència i accés a la informació, millorar els serveis de l'administració a través de la col·laboració, plataformes tecnològiques per a una administració més transparent, participativa i col·laborativa, i finalment governs oberts per a uns governs més eficients. I el fil conductor, lògicament, que hi haurà darrere d'aquestes quatre sessions web és la governança oberta, que és l'any que ens sembla que marcarà el ritme, que aniran per aquí les coses, no? Si us sembla, tanquem. Bé, doncs agraïm molt sincerament en Jordi, la veritat és que m'has impressionat. Des de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió, com explicava el Jordi, dirigim el procés d'obertura de dades de la Generalitat, aquest procés de revertir cap a la societat tota la informació que l'administració els hi demana, que és molta, si alguna cosa fem són fitxes de dades sense parar, i quan veus com una parella és capaç de liar la que ha liat, amb les dades obertes, veure tot aquest projecte i que quatre persones són capaces de canalitzar tot això, t'adones que aquest projecte realment l'hem d'impulsar. Nosaltres ara, a l'últim acord de govern, ens encarrega fer un pla d'obertura de dades i anar buscant a cada departament quines són aquelles dades que podem oferir a gent, i Catalunya n'és plena, amb talent, amb empenta, amb idea, amb coneixement, i a partir d'aquí que em puguin fer les aplicacions que siguin amb tu. Realment la nostra feina té molt sentit i per tant t'ho agraeixo, us emplaço a la propera sessió i gràcies per venir.